Gràcies, senyora presidenta. Senyor Olano, abans de parlar de lo que vostè ha dit, jo havia, en la meva intervenció, fet una reflexió i volia recordar-se-la. És el que vostès estan repetint constantment de la política desenvolupada pels governs del Partit Popular. Estos tiempos de bonanza que no entenem on han anat a parar. Mire, els pressupostos de 2008 s'aprovaren els últims dies de l'any 2007. 3 mesos després arribàvem a les eleccions generals i vostès feien bandera d'haver descobert que anava a vindre una crisi econòmica a nivell estatal. No crec que tinguérem mires molt més enllà. Aleshores, on van quedar aquestes previsions al respecte dels pressupostos del 2008? On la reestructuració de les polítiques econòmiques i pressupostàries per fer front a una crisi que anava a portar-nos a la situació actual? Per què aleshores els índexs d'atur suposen i són molt més alts que la mitjana estatal? Per què, si el Partit Popular que governa en aquesta comunitat, 3 mesos després de presentar uns pressupostos en aquesta cambra i d'aprovar-los, no reestructuraren les seves polítiques, no reestructuraren les polítiques econòmiques i pressupostàries per a que avui no siguem els líders dels índexs d'atur a nivell estatal? Aquesta falta de mira és única i exclusivament responsabilitat del Partit Popular. I vostè d'aquesta reflexió tindrà que contestar-me. Perquè no ho ha fet el senyor Camps en les compareixences, ja li ho vaig preguntar jo també. I d'això, punto y seguido, i res de parlar del tema. En abril arribava a les nostres mans un acord de govern on se paralitzaven el desenvolupament de les inversions. En aquell moment el senyor Rambla justificava que hi havia una crisi econòmica sota nosaltres, però que les partides de caràcter purament social no s'anaven a paralitzar. Avui estem parlant d'uns pressupostos on vostès diuen que la llei de la dependència serà una de les seves prioritats. On ha quedat la llei de la dependència en aquests pressupostos que se suposa que no s'havien paralitzat en les partides socials? Per què no s'ha desenvolupat la llei de la dependència? També aquí trobem una reflexió sense resposta. Se van paralitzar i vostès el que venen és fum. És fum. Són un llibre de paper buit que no diu res i després no venen a beneficiar perquè ja s'encarreguen vostès de desfer aquestes coses que plantegen aquí. Parlem de fiscalitat, tant que li agrada a vostè. Com és possible que faci vostè aquesta reflexió aquí i no diga que la pressió fiscal dels municipis del País Valencià és la tercera més alta que tota Espanya? De tota Espanya. Com és possible? La pressió fiscal dels municipis, els diners que paguem directament els ciutadans, és la tercera més alta de tota Espanya. Per què ve derivat d'això? Per què no fa vostè aquesta reflexió? Ha sigut la falta d'inversió d'aquest govern en els municipis. I sap què és exemple d'això? Una cosa molt simple. On queda 10 anys després? On queda el fons de cooperació municipal? Aquest fons que anava a ajudar els municipis en una situació com la que tenim avui. 10 anys després no està aquest fons de cooperació municipal i els municipis han d'augmentar la seva pressió fiscal i els valencians i valencianes a pagar. I vostè me ve a fer un discurs de que volen que siguem els que menys pressió fiscal? Però per als municipis no, veritat? Vostè dirà que és culpa de Zapatero, però bé, com sempre, tirant balons fora, No és un bon dia per a la política valenciana, i això voldria deixar-lo clar. No és un bon dia per a la política valenciana. Aquesta és la meva reflexió. Quina vergonya. Vergonya d'un govern que provoca el vot en contra als seus propis pressupostos. Vergonya d'una oposició que creu irrellevant el vot de les persones que li van donar recolzament i no es pregunten què fan aquí. No és un bon dia per a la política valenciana. Per la covardia d'un govern respecte als seus pressupostos a la nostra comunitat i per la covardia del grup parlamentari socialista per abstindre's en una cosa tan important com els pressupostos i donar-li, ja li dic, un xec en blanc a un govern que
que no governa, desgoverna i provoca als membres de l'oposició. Moltes gràcies.